noms de gegants que m'han precedit, presidents i juntes directives anteriors, perquè aquest equip de feina, aquesta junta directiva nova, assumeix tota la història, els 60 anys de l'obra cultural balear, en els moments bons, en els moments dolents, en llums, en ombres, assumint tota aquesta història. I fins i tot venim de més enrere, i això no ho oblidem mai, no ho oblidem mai. Venim de l'Associació per la Cultura de Mallorca, venim de n'Emili Darder, que n'era el seu president, i diumenge un dels primers actes en què hem d'empezar aquesta junta directiva és en el mur de la memòria al cementeri de Palma, a s'ofrena a l'acte d'homenatge en els morts, en els assassinats de la Guerra Civil i del franquisme. I una grandíssima responsabilitat també, i amb això a cap, perquè som molt conscients que ens trobam en un moment, en un context polític d'una gran hostilitat en contra dels valors que l'obra cultural balear representa, dels valors que justifiquen l'existència d'aquesta entitat. Per això hem de necessitar una obra cultural forta com mai, una obra cultural activa i mobilitzada, i crec que aquesta extraordinària participació d'avui així ho fa palès, que pugui fer front en aquesta situació, que pugui plantar cara en aquestes polítiques lingüístiques dels governs del PP suport de Vox, com ha fet l'obra cultural en els moments en què la nostra societat, el nostre país, ho ha hagut de mestre. L'obra cultural ha de ser un espai comú de trobada de tots aquells que se sentin concernits, que se sentin implicats, compromesos amb aquests valors de llengua, cultura i país. Una obra cultural en què hi capiguem tots, absolutament tots. Hem de ser tots dins l'obra cultural perquè junts som més forts. I dit això, visca l'obra cultural, visca Mallorca.